greuge des del punt de vista financer. La xerrada que hem fet avui té a veure amb la reforma laboral i que en un moment en què el context internacional diu que la batalla per preu els països catalans, Comunitat Valenciana, Principat de Catalunya, doncs la tenen perduda, doncs que no és conseqüent que ens apliquin un model de reforma laboral que no té per objectiu fer que sortim de la crisi, sinó abaratir els costos laborals, abaratir els salaris i empitjorar les condicions laborals dels treballadors dels països catalans. Aleshores, que és una reforma laboral que només té aquest objectiu, no el de sortir de la crisi, i que el conjunt de retalls socials, el conjunt de retallades al voltant del model de benestar que teníem fins ara, doncs ens col·loca en una situació molt crítica precisament per poder superar la crisi, perquè els països que estan sortint de la crisi i que són forts i valents davant el context internacional, de crisi econòmica internacional, doncs són aquells països que inverteixen més en educació, que inverteixen en salut, que tenen els salaris més alts i que són aquells que al final acaben donant uns índexs de productivitat més beneficiosos que els altres. Que aprenguem coses que estem habilitats per a explicar. Bueno, el sindicato que practica UGT es un sindicalismo que viene del siglo pasado, un sindicalismo que apuesta por la concertación, que apuesta por el diálogo social, que tiene que buscar equilibrio entre el sistema dominante, la clase dominante y los intereses de los trabajadores, y por lo tanto es un sindicato que apuesta por el diálogo social fundamentalmente y por los acuerdos con los con los distintos gobiernos, con el objetivo de defender los derechos y los intereses de los trabajadores y trabajadoras. Bé, l'Intersindical Valenciana és un sindicat jove, en conflicte de l'11 de maig, 10 anys. És un sindicat de classe, nacional i assembleari, i pensem que en aquest moment el tema de la concertació social és un tema que ha passat a la història, perquè estem davant d'un espoli dels drets laborals de la classe treballadora i hem de passar al combat, a la lluita i a la mobilització social en la carrera. Comissions Obreres del País Valencià és un sindicat sociopolític, és un sindicat de classe. Què vol dir un sindicat sociopolític i de classe? Pues un sindicat que no sols se preocupa del salari directe, les condicions de treball dins del lloc de treball, sinó que entén que les condicions de la societat determinen la qualitat de vida dels treballadors i de les treballadores, i que per tant la política també és important, i que és important treballar en la redistribució de la renda per equilibrar les diferències de classe que hi ha entre el capital i el treball. La COS, la Coordinadora Obrera Sindical, som un sindicat sociopolític, entenem sociopolític com una organització que participem activament de totes les lluites que apliquen a la nostra classe treballadora. Ens organitzem arreu dels països catalans, som una organització i una estructura organitzada a nivell territorial comarcal. La nostra base d'organització és la comarca, més enllà dels territoris autonòmics i més enllà de les administracions polítiques que separen el país. Som assemblearis, autogestionats, entenent autogestionaris com a el fet, com a principi de no acceptar cap tipus de subvenció ni ajuda, entre cometes, a nivell de qualsevol tipus d'administració, amb el hàndicap que això implica de l'autofinançament de l'organització, però que ens garanteix una llibertat total a l'hora d'actuar, dir i pensar. I, per últim, tota una línia de treball, com a entenent el model sindical actual, entenent que la realitat que pateix la classe treballadora del conjunt dels països catalans és una realitat precària, i davant d'aquesta realitat precària entenem des de fa uns quants anys ja que hem de donar respostes realment alternatives que puguen garantir una ajuda, un suport real per a totes aquestes companyes i companys que vivim en condicions precàries, tant a nivell laboral com a nivell social, com a nivell personal, etc. Des de la constitució de caixes de resistència, xarxes de solidaritat obrera que ens ajuden, per una banda, qüestions actives de suport mutu, línies de treball per a constituir borses de treball que ens permeten generar estructures a nivell comarcal o local per a ajudar-nos en comú, en col·lectiu, a trobar feina. Ara mateixa ja començant línies de treball per a la constitució de plataformes d'aturats coordinades, cooperatives de treball, etcètera, etcètera.